Descobrir com innovar a l'empresa, trencar tòpics i identificar recursos de millora. Aquest ha estat el fil conductor del Fòrum Delta de la Innovació, organitzat per l'Ajuntament de Viladecans i amb la implicació dels municipis de Sant Boi, el Prat, Gavà i Castelldefels. Aquest país, el nostre, necessita que les pimes del territori creixin perquè és al punt real tenim el 99% d'empreses pimes al territori. Si aquestes empreses contractessin només un treballador que d'una, estaríem parlant que no hi ha atur a Catalunya, no tindríem atur. Per tant, hem d'impulsar que les petites i mitjanes i microempreses facin innovació, contractin treballadors amb talent que els tenim a la comarca i creixin per eliminar aquest atur, que és una lacra que no podem permetre. Estem encarant molt la feina de suport a les empreses, no només, evidentment, amb l'assessorament per crear empreses, sinó també amb tot allò que fa referència a que tinguin relació entre elles. L'important en la innovació és no només la capacitat de crear nous productes, noves maneres de produir, sinó també la capacitat de tindre informació i per això és molt important la relació amb un entorn que et favoreixi, tindre informació que et favoreixi, tindre persones que poden ajudar-te a crear nous productes o empreses que poden col·laborar i compartir nous productes. En aquesta jornada també s'ha explicat als assistents la importància de com comunicar a l'hora de fer negocis. Jo agafo ara, per exemple, els meus apunts, o agafo un llibre i ho tinc molt clar allò que he de dir. I allò només pot arribar a un 7%. Clar, la, la, la resta, com arriba? Per tant, és molt important el com jo arribaré. I com ho faig? Amb el meu cos. Amb la meva mirada, amb la gesticulació, amb la veu, el to, eh, el volum, les meves mans... Clar, tot això ens pot ajudar a que el meu missatge sigui més efectiu. El Fòrum Delta de la Innovació ha inclòs en guany tres tallers pràctics per a la setantena d'empreses que ha participat en aquesta edició de la jornada.